Bé, anem a seguir amb el tema 4 i així en aquesta part, que és ja la de l'entrevista en profunditat, este vídeo serà exclusivament d'aquesta tècnica. Jo crec que ens donarà el temps per a això pràcticament, eh? I així tenim un vídeo unitari de l'entrevista en profunditat. Este vídeo, l'explicació de la part del tema que va sobre l'entrevista en profunditat, que és la principal tècnica de les tècniques estructurals, ens capacitarà ja per a fer la pràctica 4.1, que serà precisament això, una entrevista en profunditat. Ja parlarem de quines característiques o quines particularitats anem a... perquè bueno, la pràctica tal com està plantejada no serà possible fer-la ara i per tant doncs, cal fer alguna variació. Bé, ens situem ja en el punt on ho havíem deixat. Va, així. És on estàvem i així és on comença estrictament. Ja hem vist coses quan hem estat parlant de manera genèrica de les tècniques estructurals. En molts casos estàvem referint-nos o bueno, eren comentaris generals, però són aplicables plenament a l'entrevista en profunditat i alguns dels exemples que anàvem posant anaven en aquesta direcció, no? En la de parlar de la tècnica per excel·lència, que és l'entrevista en profunditat. Aquesta tècnica es basa en això, en una espècie de... és com un role-playing, en un joc conversacional, en el qual hem d'intentar que es parega el més possible a això, a una conversa que tindríem dues persones en un cafè. Vaja, té tot un ritual, té unes característiques, hem d'estar més o menys aïllats del soroll, cal complir una sèrie de requisits, però es basa en això, no? En una conversa en la qual algú pren les regnes d'aquesta conversa per a dirigir-la una mica, però es deixa més o menys fluir el discurs, no com passava en l'enquesta que anaven interrompint pregunta a pregunta. Feien preguntes que requerien una resposta breu i en aquesta interacció discontínua, no? De pregunta-resposta, pregunta-resposta, és en la que es basava allò. No? Ara no, ara es basa en, en fer preguntes que han de tenir una resposta el més flexible i lliure possible, no? Com passa en la conversa normal. No? Vale. Per tant, tot i que és una conversa que ha de ser el més espontània possible i el més semblant possible a una que es dona en la realitat, és un diàleg que es prepara, que es dissenya, s'organitza en base a la guia d'entrevista que després veurem i en el qual trobem dos rols diferenciats, o sigui que no és una conversa simètrica completament com passa quan quedem amb algun amic o algun familiar per xerrar. Així tenim un rol d'entrevistat i un rol d'entrevistador. O sigui que aquest és el matís que hem de tenir en compte. No? Eh, Això fa bueno, com diem, es desenvolupen posicions asimètriques, no simètriques. L'investigador, que sol ser l'entrevistador, en aquest cas, no com en l'enquesta, que se sol subcontratar la tasca del treball de camp, és qui decideix els temes i es decideix tant prèviament, quan ha fet la guia de l'entrevista, com durant la conversa, perquè pot, segons quin sigui el curs que pren aquesta conversa, que pren el discurs de l'entrevistat, pot decidir prendre un camí o l'altre. O sigui, pot anar discorrent per rutes diferents a les pautades inicialment. Per què? Pues perquè determinats temes poden ser interessants, poden ampliar informació que no havíem previst, poden incorporar matisos que considerem oportuns incorporar i per tant, com dèiem, això, o sigui, l'eina de l'entrevista en profunditat és més flexible que la d'un qüestionari. El qüestionari es passa tal qual sí o sí. És una eina sense cap mena de flexibilitat. Perdó. En canvi, això, l'entrevista en profunditat, sí que tenim possibilitat d'anar variant allò
que tenim com a guia de l'entrevista en el curs de la conversa. No? Val. Bueno, i això queda clar, tenim uns objectius com en qualsevol investigació, però en fi, així la conversa és lliure en el però de que les finalitats, o sigui, els objectius és el que orienta la conversa. No deixem lliure completament aquesta conversa, la deixem dins del que cap, la deixem lliure, el discurs que fluïsca el més lliurement possible, però sempre que vaja o que estiga connectada amb els objectius de la investigació. No podem, si se'n va per les rames l'entrevistat i ens està contant coses que no tenen res a veure amb la nostra investigació, l'haurem de amablement reconduir. No? Ara he fet un pas avant i arrere amb les diapos, espero que això no és... Perquè a vegades el que passa quan faig això és que es bloqueja l'àudio en alguna diapo, en fi, que esperem que no hagi passat. Si ha passat m'ho dieu, bueno, intentaré comprovar-ho. Bé, els tipus d'entrevistes que tenim o que podem considerar, no tipus d'entrevistes en profunditat, perquè l'entrevista en profunditat, de les tres que teniu així, teniu primera entrevista estructurada, la semiestructurada i la no estructurada. Una entrevista en profunditat és una entrevista no estructurada. Val? I una entrevista estructurada és un qüestionari, és una enquesta. Val? Per tant, així tenim tots, diguem, com una escala. Això són 3 punts només en aquesta escala, no és una escala contínua, però vaja, tindríem des de la major estructuració possible fins a la menor estructuració possible, que abasta des d'una enquesta, mitjançant un qüestionari, fins a una entrevista en profunditat, que és el que veiem ara, mitjançant una guia d'entrevista. I el punt intermedi seria una entrevista semiestructurada. Val? Per a que vos feu una idea, una entrevista estructurada, ja ho hem dit, seria com una enquesta. La semiestructurada seria com una enquesta de preguntes obertes, això que diem que no era aconsellable en les tècniques quantitatives, però bueno, així, com estem en tècniques qualitatives, sí que es podria fer una entrevista semiestructurada i això implica que fem sempre les mateixes preguntes en un ordre més o menys lògic i estan ja formulades aquestes preguntes. És com fer un qüestionari de preguntes, ja dic, de preguntes obertes. Mentre que l'entrevista no estructurada tenim uns temes, no hi ha preguntes formulades i podem ballar o podem anar d'un tema a l'altre segons ens convinga. Si es tracten abans, si l'entrevistat els ha tret, aprofitem que ha tret el tema per a reconduir un tema que igual estava en el lloc número 7 en compte del 2. No? En fi, té més flexibilitat això. I bueno, anem a veure què implica això. En la primera fila veiem que l'entrevista estructurada, el qüestionari, és un discurs no continu. Pregunta-resposta, pregunta-resposta, no hi ha una continuïtat. En el cas de l'entrevista semiestructurada hi ha una mica més de continuïtat perquè deixem que fluïsca el discurs a partir de les preguntes més o menys ordenades, o bueno, ordenades, que tenim en aquest qüestionari obert. Es pot haver alguna flexibilitat també en quant a l'ordre, però en definitiva es segueix un ordre més o menys determinat. En canvi, en l'entrevista no estructurada el discurs és continu. Només s'interromp quan s'ha esgotat un tema que li hem preguntat alguna cosa, s'ha esplaiat l'entrevistat i només interrompim quan ha deixat d'esplaiar-se, ha acabat la seva resposta. Això dependrà també dels perfils. S'ha de tenir en compte que la gent que li costa més parlar ens farà respostes més breus i haurem de tirar de la llengua i la gent que li costa menys pot ser el que haurem de fer és tallar perquè se n'anirà per les rames i ens farà uns discursos inacabables. No? Bueno, en la segona fila teniu que les preguntes en l'entrevista estructurada estan preparades anticipadament i plantejades en ordre determinat, això és el qüestionari,
En la semiestructurada són punts de referència de pas obligatori per a entrevistador i entrevistat, però no estan tan estructurades perquè no tenim les respostes, per exemple. I, en canvi, finalment, en l'entrevista no estructurada, en l'entrevista en profunditat, no hi ha preguntes preparades amb anterioritat. Després, l'entrevista estructurada, el qüestionari, fa una informació parcial i abreujada. Tenim respostes pràcticament monosil·làbiques, sí, no, o molt, poc, regular, tot això. Per tant, una informació molt limitada. Es recull la informació ràpidament, un qüestionari el podem fer en 5-10 minuts, com a molt, i conforme passem cap a la dreta, entrevista semiestructurada no estructurada, la informació és obtinguda en un interval de temps major. Dediquem més temps a escoltar les respostes perquè les respostes no estan coartades, es deixen més en el cas de la semiestructurada i molt més en el cas de la no estructurada. És una informació que ja implica l'entrevista en profunditat o no estructurada, una informació de bona qualitat i que es recull de manera molt flexible. En el cas de l'entrevista estructurada, finalment, tenim un nivell alt d'informació prèvia perquè hem de fer un qüestionari en el qual hem de preveure no només les preguntes, sinó també les respostes. Per tant, hem de saber controlar prou de què va el fenomen a investigar. En el cas de la semiestructurada, un nivell mitjà, i en el cas de la no estructurada, podríem afrontar una investigació sense saber massa sobre el tema d'investigació perquè permet després, a base de fer aquestes entrevistes, eixamplar aquesta informació i conèixer-la de primera mà. No cal que sapiguem quines serien les possibles respostes i tot això. Passem a veure com seria el guió o l'eina. El que ara és, el que en el quantitatiu eren els qüestionaris, ara són la guia de l'entrevista. Això implica tindre un guió amb ítems derivats del problema general que vol estudiar. Són temes enunciats, no? És una concreció dels temes que anem a investigar. Per exemple, si volem estudiar el consum d'electrodomèstics, un ítem del guió podria ser espais de consum. Això no implicarà una pregunta com fèiem al qüestionari, que seria quin és el lloc on vostè compra electrodomèstics? I aleshores posaríem 1. Grans superfícies, 2. Tendes de proximitat, 3. Per internet, en fi, posaríem una cosa així. Així el que tenim són només un tema, que és espais de consum. No? Això seria el tema, no una pregunta elaborada. I dins d'això, quan estiguérem en la interacció, fent l'entrevista, preguntaríem, vostè on sol comprar els electrodomèstics? Ens diria, donaria peu a una resposta breu, però ampliaríem en aquest mateix ítem, espais de consum, donaria peu per a que nosaltres eixamplaren la informació. M'ha dit que sol comprar en grans superfícies. Per què ho fa això? Perquè li resulta més còmode, són coses de finançament, tal. Li podríem preguntar moltes més coses per a que anara matisant i eixamplant la informació sobre el tema d'estudi. En el segon punt, una altra cosa molt important és que no estem subjectes a una estructura formalitzada com sí que ho estàvem en el qüestionari. Nosaltres tenim aquests ítems, aquesta guia de l'entrevista, però no tenim per què fer-la o aplicar-la en el mateix ordre. Podem variar l'ordre en funció de com apareguen els temes durant la conversa. Perquè nosaltres podem haver previst, intentem donar-li un ordre més o menys lògic, i podem haver previst que en el tercer tema a tractar és això que parlàvem, espais de consum, però ja en el segon tema ens ha aparegut una cosa que fa que votem en compte del 3 d'espais de consum al 7, que és nivell de despesa, no? que es fa. I això es permet certa autonomia durant la conversa. No estem tan encorsetats com passava amb el qüestionari.
Bé, i així teniu dos llistes de coses que no es poden fer, la de l'esquerra, i coses que sí es poden, que s'han de fer. O sigui, no que es poden, sinó que s'han de fer, no? En una entrevista en profunditat, en la guia de l'entrevista en profunditat, no es redacten les preguntes concretes, no farem interrogants prohibits, perquè seran enunciats. No es llitgen els temes als entrevistats, no farem una reproducció tal qual com feien el qüestionari, i no se segueix al peu de la lletra la seqüència del guió. O sigui, no tenim per què fer exactament aquest ordre. Pot ser que al final, doncs, de casualitat, arribem a fer aquest ordre, però no tenim, això no és un objectiu metodològic. Hem de seguir el camí cap on ens duga aquesta conversa. Si el que hem de fer és que este guió ens ha de servir per a saber que tots aquests temes els hem de tocar. No necessàriament en aquest ordre, però sabem que tots els temes els hem de tocar. Això sí que queda clar. El que sí que fem, columna de la dreta, és preparar i estudiar prèviament la conversa. Hem de saber què és el que volem obtindre d'aquesta conversa. Es redacten els temes, no en interrogant, com estem dient, sinó enunciats de temes, com ara veureu en un exemple, i aniríem d'un tema a l'altre a mesura que apareixen. Si ha aparegut abans de temps, doncs no passa res, tirem amb ell sense cap problema. Val, i així tenim un exemple del que estem dient. Això és un exemple, pot ser fins i tot massa específic, massa desenvolupat, però per a que vegeu com haurien de enunciar-se els temes. Fins i tot són, com ja dic, massa específics, és una guia d'entrevista massa específica, podem deixar-la més oberta. Per exemple, podem parlar només posar educació o qüestions relacionades amb l'educació en compte de nivell educatiu, condicionants de recorregut curricular, podríem ser menys específics. O en la primera, en compte d'orígens familiars, tipus de llar on l'entrevista creix, els canvis principals en la vida familiar i de l'entorn en el qual habita i ha habitat, podríem parlar d'una espècie de perspectiva, o sea, recorregut biogràfic familiar de l'entrevistada, en aquest cas, no? O sigui que podem ser una mica... Però bueno, això tampoc està mal. Són dos estils diferents d'una entrevista. Un estil menys concret el que fa és que l'eina sigui més flexible. Si el fem tan específic com este, ens acaba condicionant una mica més. Però al mateix temps, aquest estil més concret el que permet és que si ho estudiem bé, això, se'ns escapen els menys temes possibles, no? Doncs, bueno, ahí teniu, això era és un exemple real, un guió d'una entrevista per a una investigació sobre la pobresa femenina. Ahí teniu doncs, l'ocupació dels ingressos, la d'inserció al mercat laboral, tal, grau de seguretat financera. Així hi ha tanta varietat de temes i molts d'ells relacionats entre si que podria ser que ens aparegueren quan estem parlant d'un altre tema, no? Quan estem parlant de, per exemple, l'ocupació i els ingressos, grau d'inserció al mercat laboral i trajectòries d'ocupació, en la mateixa conversa que tenim i el discurs que presenta l'entrevistat, ens pot aparèixer fàcilment el punt penúltim, expectatives de futur. Pot estar parlant de que du molt de temps en l'atur, de que ha treballat en coses precàries, però no acaba de situar-se en el mercat laboral i que veu molt negre el futur, no? De sobte parla del futur i bueno, s'esplaia un poc ahí. Aleshores, aquest tema, quan arribem, ja l'hem tocat. O fins i tot quan hem percebut que la persona ha començat a parlar d'això, li repreguntem, d'això volia parlar-li, perquè com veu vostè el futur a curt i mitjan termini, no? Què és el que pensa vostè del futur seu i de la seva família, no? Pues una cosa així.
O sigui que podem anar ballant dins d'aquest instrument que és la guia d'entrevista. Però, ja dic, mai prohibit preguntes elaborades. Eixes les fem nosaltres espontàniament en la conversa. El que hem de tindre molt clar és este guió al cap. O sigui, del que es tracta normalment el podem tindre en un paper més o menys amagat i en un moment donat o no sé, damunt de les cames. L'entrevistat no ha de veure les preguntes, perdó, ja m'he colat jo. No ha de veure els ítems, els temes de conversa. El podem tindre més o menys així un poc amagat, en les cames, si volem, i fer una ullada per assegurar-nos de que hem tractat tots els temes. No? Quan estem ja un poc al final, podem fer una mica això, però no ho hem de tindre davant de la taula, no? On estem parlant. Això no ha de ser així. El millor de tot és tindre-ho memoritzat, tindre-ho ben estudiat i pensat. Total, tampoc és tant. Això és un guió d'entrevista prou gran. Nosaltres, ara quan fem la pràctica, doncs farem 5, 6 temes, no? A tractar. Tampoc anem a fer una superentrevista. I aquests temes el que hem de tindre-ho és en el cap per a que es puguem treure espontàniament. No? I de cada ítem podem fer una, dues o tres preguntes, el que ens vinga de gust i es convinga d'acord amb els objectius de la investigació o d'acord amb el discurs que va desenvolupant l'entrevistat i que ens pot dur a fer una o altra pregunta. No? O sigui que hem de tindre aquesta flexibilitat. Val. Espero que això tampoc hagi tingut repercussions. Bueno, és que he anat avant i arrere, m'imagino que el que haurà passat és que s'haurà esborrat la primera qüestió, la primera volta que he parlat de la preparació de l'entrevista i el desenvolupament de camp. Comente que, en fi, que primer faríem una cita, ho torno a dir, elegiríem un lloc que pot ser una cafeteria, però ha de ser tranquil·la, un lloc més o menys tranquil, que sapiguem segur que serà un lloc tranquil, però normalment s'accepta un lloc a l'elecció de l'entrevistat. Si ens ofereix a casa o el seu lloc de treball, doncs magnífic. Per això hauríem de tindre un lloc on no hi hagués interrupcions, hauríem d'estar a soles amb l'entrevistat i després, bueno, parlar amb ella de la manera més tranquil·la possible. Quedaríem telefònicament o com siga o per correu electrònic, ens hauríem de presentar ja, per tant, després no caldria fer-ho en l'entrevista. I el que sí que en la fase de desenvolupament de l'entrevista, el que sí que hem de fer és presentar la investigació, però de manera breu i senzilla, sense estendre'ns massa, perquè no hem de donar pistes a l'entrevistat ni predisposar-lo. Tampoc ferir la seva sensibilitat. No podem dir en el tema anterior sobre la pobresa femenina, no podem dir que anem a fer una entrevista sobre la pobresa femenina perquè podríem tocar un poc l'autoestima de l'entrevistada. En aquest cas, de manera senzilla i sense estendre'ns massa, diríem bon dia, estem ací per a fer una entrevista sobre les condicions econòmiques i laborals que li afecten a vostè i a la seva família i tal. Punt. No cal dir més. No? Val. Si de cas, podem dir en aquesta fase de presentació entrevista número tal, alguna cosa així diguem, com allò de les preguntes de control instrumental, no? Pues alguna cosa que identifiqui l'entrevista. Avui estem així, en aquest lloc concret, estem en casa de l'entrevistat, en el dia 23 de març de 2020, a les 11 hores, i tal, no? Pues podem dir una cosa així, que identifiqui l'entrevista. En la fase inicial, com passava amb el qüestionari,
començàvem amb temes generals fàcils per trencar el gel, però no xorrades perquè no estem allí per a gassetejar ni res, no? O sigui, anem al tema, però comencem amb un tema el més senzill possible que puga ja introduir-nos en la matèria, no? Després, en la fase intermèdia, com també passava en el qüestionari, abordem els temes més complicats i vinculats als objectius de la recerca. O sigui, és quan entrem en el moll de la qüestió, el moll de l'os. I en la fase final és quan fem una recapitulació de tot el que hem parlat, més o menys, intentem insistir sobre determinades idees. Vostè ens ha dit tal i qual cosa, i fins i tot el que podem fer és reconèixer l'aportació que ha fet l'entrevistat. De ben segur que això que ens ha aportat ens servirà prou, perquè si se'n recordem d'alguna cosa clau que pensem que serà particularment útil i la repetim per a que donar mostra de que hem estat atents i de que la seva opinió queda en consideració, perquè es tracta d'això, de que l'entrevistat també tingui una sensació de benestar, recapitular, buscar, si de cas, la seva reacció davant la nostra repetició de les seues paraules, perquè igual acaba dient-nos que no hem acabat d'entendre el que volia dir. Pensaven que ho havien entès i no ho hem entès, no? O sigui, que fem una recapitulació que ens serveix de moltes coses, una per a reconfortar l'entrevistat i premiar la seva aportació, entre cometes. Millor seria que li regalarem un cuixot, però bueno, moltes vegades no hi ha pressupost per això. Sol haver un premi, de totes maneres. Disculpeu. Se sol fer un regal. El més habitual és això, és una targeta regal d'algun centre dels més típics, de que estiguen tots els llocs, doncs tipus el Corte Inglés, la FNAC o qualsevol cosa d'aixes, un bono regal, no? de 30 a 50 euros. I, o sigui, que sí que, perquè a més penseu que és un treball de camp en el qual pues, rarament excedim les 50 entrevistes, no? O sigui que tampoc és una despesa enorme en això, no? Però bé, això també, a més, pues, intentem que acabem aquesta sensació de benestar i que reafirmar que el que s'ha dit és el que nosaltres hem entès, també, no? Després de l'entrevista podem incorporar també aquesta informació addicional que diem del principi, fer algun comentari final, no molt més que això, i també podem acabar fent alguna cosa off the records, no? Que com es diu. Una volta parada la gravadora, si hem vist que algun tema no s'ha atrevit a dir, podem treure-lo, no? Podem treure-lo que veja que hem parat la gravadora i nosaltres això podem recuperar com a informació per a després reproduir-la en un arxiu de text, no? O sigui, en un quadern de notes, prendre notes sobre aquestes coses delicades que no ens ha volgut dir quan estava gravant-se l'entrevista, no? Val. Quant al registre, el més habitual en sociologia és que fem gravacions en àudio. N'hi ha possibilitats de fer gravacions en vídeo, però això s'ha demostrat que coarta més a l'entrevistat. Per tant, afegir això, si no ens aporta molt, si no és molt necessari que vegem els gestos o el llenguatge no verbal de l'entrevistat per alguna raó concreta que atenga els objectius de la investigació, doncs no seria necessari ni recomanable fer una gravació en vídeo. El més habitual és fer gravació en àudio. En antropologia fins i tot pensen que és també habitual fer un recull de notes, no? O sigui, en un bloc anar apuntant al dictat en compte de l'àudio, perquè l'àudio també és en alguna mesura coartador. També cohibís una mica el discurs de l'entrevistat, no? O sigui, qualsevol aparell que medi entre l'entrevistat i l'entrevistador tindrà una implicació nociva per a la interacció en el sentit de llevar-li naturalitat i llevar-li comoditat per a l'entrevistat, no?
Una cosa que és recomanable, jo de fet és que la pose ahir perquè jo la faig servir moltes voltes, jo gravo en àudio, però intente no centrar massa l'atenció sobre l'entrevistat. Això ho faig avançant treballs de transcripció simultània perquè una volta gravem l'entrevista en àudio, el normal és que després la transcrivim sencera. Per cada hora, penseu que per cada hora en un transcriptor expert, per cada hora d'entrevista pot ser 4 hores de transcripció. Per tant, és un treball pesarós. I això de la transcripció simultània, vas prenent nota del que van dient, a part d'estar gravant l'àudio, permet avançar aquest treball perquè ja tenim més o menys transcrit un poc tot. Després ja pues, escoltem trossos d'àudio concrets que ens interessen. Això és una possibilitat que fem, que podríem plantejar. I a més, jo tinc comprovat en concret que quan nosaltres estem escrivint, no estem tot el rato amb la vista fixada en l'entrevistat, de quan en quan el mirem, però també estem anotant. Això relaxa molt l'entrevistat perquè no se sent tan observat, no està tan mediatitzat per la nostra presència i a banda pot fer reflexions més sossegades i dedicar més temps perquè també està veient que nosaltres prenem nota i vaja, doncs, va tranquil·lament sopesant les seves opinions i donant-li una redacció al seu discurs més sossegat. No? En fi, és una opció, hi ha gent que fa altres coses, però el que es pot és una opció que tenim dins del treball de camp i el registre de l'entrevista. També és recomanable fer una fitxa de l'entrevista amb informació tècnica, les dades de localització, dades contextuals, temporals, ha sigut a l'hora tal, el dia tal, ha durat tant de temps, etc., incloent-hi un resum de l'entrevista, sobretot amb les coses més destacades que ens ha dit aquest entrevistat, o el que nosaltres, com som també els investigadors, els mateixos que estem fent l'entrevista, el que nosaltres ja intuïm que ens servirà més quan abordem l'anàlisi general de les entrevistes. No? És una manera d'avançar també el treball. No? Quant a les transcripcions, bueno, és el que us he comentat, la més habitual és fer una transcripció literal, o sigui, reproduir fidelment, i més encara la transcripció literal si en algun cas no és l'investigador el que fa el treball de camp o no el fa tot, que fa només una part i l'altra la subcontrata algun company o alguna empresa o tal, en aquest cas sempre es demana una transcripció literal. Però bueno, en qualsevol dels casos la transcripció literal és el més habitual. Transcripcions parcials es farien quan hem pres aquesta opció de la transcripció simultània, quan hem estat prenent notes al dictat de lo que anava dient i aleshores després només anem a fragments que no acabem de comprendre o a fragments que volem extreure de manera literal. Doncs ens ha semblat molt bé o molt oportú, molt enfocat als nostres objectius, una intervenció concreta en el tema X i aleshores hem pres la nota a mà durant l'entrevista, però volem treure el fragment o el paràgraf sencer del que diu. No? Pues això és una transcripció parcial de l'entrevista. Però ja dic que tant lo més habitual o lo canònic, lo recomanable, és gravar en àudio i després transcriure literalment tota l'entrevista, absolutament tota. Fins i tot un bon transcriptor el que posarà serà silencis, així l'entrevistat roman 3 o 4 segons callat i tal, posarà coses d'aquest estil, o posa una cara si som nosaltres mateixos els que hem fet l'entrevista, posa cara de desaprovació o tanca els ulls concentrat en tal. O sigui,
fins i tot aquests detalls es poden acabar incorporant a la transcripció. No? Ho deixem així, perquè l'anàlisi no anem a veure-ho en la pràctica. De tota manera, això és una part que en el següent vídeo passarem directe a les tècniques biogràfiques o a un altre tipus de tècnica, no sé quin venia, però l'anàlisi se llegiu vosaltres pel vostre compte, perquè tampoc no anem a veure-ho en la pràctica, no anem a explicar simplement les anotacions que tenim així de com es fa l'anàlisi i per a què en cada fase, en la lectura intuïtiva, la lectura temàtica, etc. Això s'ho llegiu tranquil·lament i ja està. Bueno, vaig a veure el vídeo com ha quedat perquè no em fia massa d'algunes tornades arrere que he fet.